Em dic Joan Bové Maezu, vaig néixer el 18 de març del 1955, per tant, quan va morir Franco jo tenia 20 anys. Quan estava fent COU em vaig organitzar dintre de les joventuts del Partit Comunista d'Espanya Internacional, el que se n'hi deia el PCI, amb una manifestació amb la qual jo portava una bandera vermella amb la falç i amb el pell. Em van detenir el 26 de setembre de l'any 72 amb una manifestació a Horta en què, en plan defensiu, els membres de la manifestació van tirar còctels molotov i van cremar un jeep de la policia armada, que van haver-hi ferits, sembla. A resultes d'això vaig estar 2 dies a Via Laietana, on vaig ser salvatjament torturat. Un dels que em va torturar, que ja ho vaig denunciar públicament quan vaig fer la meva locució davant de Via Laietana, amb la campanya perquè Via Laietana sigui un centre de memòria, vaig denunciar Francisco Anguas Barragán, que casualment és l'únic que he pogut identificar perquè va sortir publicada la seva foto just un any després que m'haguessin detingut a mi. La meva àvia em anava ensenyant les fotos de tots els que anaven matant i els que anaven morint, una mica com dient, a veure si és algun salvatge que ha torturat el meu net, no? Les àvies sempre han sigut. Bé, amb aquest el vaig poder identificar perquè va sortir nom i cognoms. La resta, evidentment, no se'n presentaven amb el nom i cognom ningú, em van torturar diferent gent, em van fer el que se n'hi diu la cigonya, i moltes tortures, vull dir que crec que no ve el cas ara. Vaig estar 2 dies allà, una nit al Palau de Justícia, i d'allà em van portar aquí a la Model, on vaig estar fins al 12 d'octubre. O sigui, vaig estar unes 2 setmanes justetes. Em va portar els papers al jutjat número 13, que va enviar, vaig mirar la documentació aquests dies, era el sumari 55/72 del TOP 2, perquè llavors el TOP ja no donava de si, van tenir que crear un tribunal d'ordre públic 2, i em van processar per terrorisme. Llavors vaig quedar en llibertat provisional, tenia que anar a signar cada 15 dies els jutjats que ara estan enderrocats, l'edifici nou. Bé, jo després de la mort de Franco em vaig desorganitzar, però bueno, la meva fitxa policial quedava, i quan em va tocar fer el servei militar, em va tocar per casualitat Marina. A Marina ja em van destinar al Ferrol del Caudillo, que era un dels llocs més lluny que em podien enviar, i la setmana següent que es legalitzés el Partit Comunista, el servei d'intel·ligència de la Marina, que la Marina, llavors el ministre de Marina es deia Pita de Veiga i era potser dels tres, tots eren molt retrògrads, però potser la Marina era dels més fatxes, va anar una mica a lo fàcil. Jo havia tingut un pis llogat amb altres catalans que coincidíem allà perquè tots estàvem, ens deien puntos rojos, vull dir, tots estàvem per fitxa policial prèvia, i allà ens van agafar, ens van portar directament a la presó. Vaig estar una setmana incomunicat a la presó. Em van fer un interrogatori ridícul amb uns despatxos i vaig estar gairebé 2 mesos a la presó. Llavors, va bé, que va ser una... vull dir, parlant de la transició, és un cas típic. Jo les primeres paperetes de vot d'aquesta democràcia les rebo al penal militar, la presó militar de Carranza. Evidentment, quan vaig rebre les papeletes, les vaig agafar i les vaig estripar, lògicament, perquè vaig pensar, bueno, de què estem parlant? Perquè era, jo estava al pati de la presó i sentia la campanya electoral del Partit Comunista i de diferents partits. Nosaltres estàvem allà. Vaig sortir de la presó militar el 11 de juny del 77, o sigui, 4 dies abans de les primeres eleccions democràtiques, i llavors vaig estar uns dies allà al Ferrol, però ja semblava que era molt perillós, em van desterrar a San Fernando, també sempre a 1.200 quilòmetres de casa. I allà em van fer, vaig seguir acabant la mili, però el temps que vaig estar al penal militar no em comptava de mili, llavors vaig veure llicenciar el meu reemplaç i vaig tenir que complir els dies que havia estat a la presó, va ser una més mili que vaig haver de fer.
amb tot això, jo ja havia estat amnistiat, perquè l'amnistia va ser, crec, al final del 76 i la van aplicar al llarg del 77. Per tant, no tenia... Jo estava pendent de judici encara quan vaig anar a la mili, però una vegada t'amnistien ja no tenia cap causa pendent. Vaig al·legar això amb la gent del Servei d'Intel·ligència i dient-los que, bueno, que si estava amnistiat per tot, sí, ja t'ho mirarem i t'ho mirarem, i així va ser l'història. Aquesta és una mica la meva història. Les causes per les quals són fàcils d'explicar, vull dir, l'Espanya o la Catalunya del 72 era molt, molt, molt grisa, i qualsevol persona amb una mica de cultura i amb una mica de sensibilitat veia que allò era una cosa que teníem que enderrocar. Potser també la meva generació va ser l'última que ens pensàvem que la revolució era possible. I per tant, d'alguna manera, doncs, si venia la policia, doncs ens defeníem, i era una mica, bueno, potser una postura més intransigent que d'altres que hi havia dintre del moviment antifranquista. Però bàsicament, i el que ens unia a tots era la lluita contra la dictadura.